Continuem amb bàsquet. Ahir veiem un jove nord-americà que comença una aventura al bàsquet a Mallorca. I d'avui hem de parlar d'un mallorquí. I amb un llinatge il·lustre, és Llorenç Llompart, germà de tot un clàssic a la CB i la LEP, com és Pedro Llompart, lògicament. El jove alè, que ja va entrenar-se fa dues setmanes amb el Palma Aquamàgica, ha estat un dels millors jugadors de la Lliga EVA els darrers anys i aquesta temporada tindrà una gran oportunitat de disputar minuts a la LEP, una de les millors lligues d'Europa. Amb el fitxatge de Juan de la Cruz com a director esportiu del bàsquet Mallorca ha començat la desfilada pel Palau de Mites del bàsquet espanyol. El primer ha estat un turista habitual a la nostra illa, l'exjugador i ara presentador, ballarí i comentarista Fernando Romay, que ja és soci d'honor del club. Este club, ya lo dijo el otro día Iturriaga por televisión, está llamado a ser un club ACB. Según me ha comentado Juan, lo que intenta es ir andando con pasitos de bebé, que es lo mejor, ¿no? Pasitos pequeños pero muy consolidados, ir avanzando poquito a poco, que es la mejor manera de llegar arriba y de llegar con solvencia. Yo creo que la ACB necesita de un equipo en Mallorca y Mallorca necesita de un equipo en ACB. Romay representa el passat gloriós del bàsquet espanyol, ben igual que de la Cruz. Llompart, en canvi, és el futur del bàsquet Mallorca i està ben il·lusionat, talment com el seu entrenador. Mucho trabajo, intensidad y entrega, sobre todo. Se merecía que tuviera la oportunidad de demostrar lo que ha estado demostrando estos años con muy buenos números en EVA, pues demostrarlo de alguna manera en el equipo de Leporo. Amb Llorenç Llompart, Xavi Sastre tindrà quatre jugadors mallorquins dins la seva